l'expedient d'extinció de contractes a la planta de Venca a Vilanova, el que suposaria, si res no canvia, l'acomiadament de la totalitat de la plantilla de 155 treballadors. El mes de maig, part de la plantilla ja va patir un expedient de regulació temporal amb una reducció de jornada. Ara es proposa l'extinció dels seus contractes. La preocupació dels sindicats és evident davant una plantilla d'edat avançada i molt feminitzada, amb dificultats per reinserir-se al mercat laboral. La solució passaria, segons el comitè d'empresa, perquè un altre grup es quedés l'empresa i absorbir tota o part d'aquesta plantilla. Què tal com està en una notícia? Una mala notícia pel teixit econòmic de Vilanova que afecta una empresa històrica al territori que ja fa anys que travessa una situació delicada econòmicament. En parlarem de seguida juntament amb altres qüestions, com les novetats que Vilanova ha anunciat avui en matèria d'ocupacions conflictives. La ciutat activa el procediment que permetrà a l'Ajuntament actuar d'ofici en casos d'ocupacions d'immobles que generin conflictes de convivència o d'ordre públic. S'acull d'aquesta manera la llei que li permet actuar de manera directa per demanar als jutjats un desnonament. El govern vilanoví admet que hi ha alguns casos molt concrets sobre els que es podria activar aquest procediment, en què en darrera instància continua sent el jutjat qui determina si es pot desnonar o no. I revertir els principals canvis de mobilitat a Vilanova ja té preu, 300.000 euros en total, si se sumen els 200.000 que costarà tornar la Ronda Ibèrica als dos carrils per sentit i els 100.000 més que costarà també tornar al seu estat de dos carrils la rotonda entre Eduard Toldrà i la Ronda d'Europa. Els projectes encara estan en estudi sense un calendari concret, perquè la seva execució depèn d'una partida econòmica de la Diputació de Barcelona degut a l'actual situació econòmica de l'Ajuntament. Amb tot, el govern vilanoví assegura que complirà el seu compromís. I dos vehicles han quedat calcinats i una vintena més han quedat també afectats pel fum en un incendi que s'ha declarat aquesta matinada a l'aparcament comunitari d'un immoble del carrer d'Anselm Clavé, a Vilanova, que ha obligat a desallotjar per prevenció una quarantena de veïns de tres edificis, sense ferits. El foc ha afectat el pis menys un de l'aparcament amb quatre plantes subterrànies. Hi han treballat sis dotacions dels bombers que poc abans de les 5 de la matinada havien extingit el foc i que han assegurat el retorn segur dels veïns a casa seva. La Plataforma per l'Educació Musical treballa per reivindicar més hores a primària i secundària, ja que consideren que les darreres modificacions curriculars menys tenen la música. Un moviment que avui coneixerem i que vetlla per tenir una educació musical de qualitat a les aules. Des de la plataforma busquen la complicitat de les administracions a través de mocions als plenaris, com ho han fet aquest gener a Vilanova i la Geltrú, amb la unanimitat de tots els grups municipals. I Sitges ha presentat avui la programació cultural estable d'arts escèniques, musicals i d'exposicions del municipi que es recull dins l'agenda de la Pregonera 2024. La Regidoria de Cultura de Sitges engloba una programació amb més d'una trentena de cites culturals per a totes les edats que aniran arribant al llarg d'aquest any. Com dèiem, l'empresa Venca ha presentat un ERO d'extinció de contractes per acomiadar la totalitat de la plantilla a la capital del Garraf. L'empresa vilanovina va ser pionera en la venda per catàleg al sector tèxtil, però fa uns anys que arrossega una crisi que ha anat retallant progressivament els llocs de treball. El mes de desembre es va presentar un concurs de creditors voluntari. Ara s'ha comunicat la intenció d'extingir tots els contractes que afecta 155 persones que actualment conformen la seva plantilla. Preocupació entre la plantilla de 155 treballadors de Venca. L'administrador concursal ha comunicat al jutjat mercantil la intenció d'obrir un ERO d'extinció de contractes, el que suposaria l'acomiadament de tota la plantilla. Ja al mes de maig, 75 treballadors es van veure afectats per un expedient de regulació temporal, el que va suposar aleshores una reducció de jornada. Al desembre es va presentar un concurs de creditors voluntari. Ara s'ha comunicat la intenció d'extingir tots els contractes.
No ens esperàvem que fos aquest final. Al final l'empresa ja ens havia comunicat que estava buscant socis financers amb muscle perquè això pogués continuar. El que ens ha estat sorprenent és tot el com ha anat passant ara aquestes últimes setmanes, val? Amb l'administrador concursal. Al final Fogassa paga 20 per 12 i ja està, vull dir, no paga més. I també el tema de l'acompanyament a la societat social pels majors de 55, quan hi ha un ERO, doncs això ja no existeix tampoc. Ara s'ha d'obrir 30 dies de negociació amb el comitè d'empresa de Benca, però la preocupació és evident davant una plantilla molt feminitzada i amb una mitjana d'edat elevada, amb difícil reinserció laboral. Benca està ara mateix a subhasta, la solució passaria perquè una empresa o grup estigués interessat en la compra, el que suposaria poder subrogar part o tota la plantilla. Està buscant algun soci perquè pugui comprar la unitat productiva, però bueno, ara per ara no hi és i per tant la nostra preocupació és que avui per avui anirem tots al carrer. Tenim una plantilla molt antiga i per desgràcia 99 persones tenim més de 50 anys i és complicat la inserció laboral i ara ens estem preocupats per això. Dissabte es farà una manifestació que començarà a la plaça de la Vila de Vilanova en presència d'UGT i Comissions Obreres per demanar el manteniment de l'activitat d'aquesta empresa dedicada a la venda tèxtil per catàleg i que ja ha passat crisis prèvies amb retallada de personal. I l'Ajuntament de Vilanova, de la seva banda, ha lamentat avui la pèrdua de llocs de treball i d'activitat econòmica que suposa aquest ERO a Benca, tot i que es té encara la confiança que algun grup pugui estar interessat a comprar l'empresa i absorbir part de la seva plantilla. També s'assegura des del govern que es posaran eines perquè la plantilla acomiadada es pugui formar i reinserir al mercat laboral. És un cop per la ciutat, mostrar tota la nostra solidaritat. Nosaltres ens sumarem, com no pot ser de cap altra manera, a la manifestació de dissabte. I després també estem estudiant la possibilitat també des de l'IMET de poder fer alguna actuació formativa de reciclatge, no?, d'aquest conjunt de treballadors i treballadores, i emplacem a la Generalitat, que és qui té competències, no?, en la formació i també doncs, a través del SOC, i per tant també he parlat amb el conseller Torrent d'aquesta qüestió, i en tot cas doncs, hi ha un cert compromís també d'ajudar doncs, en aquesta transició que moltes d'aquestes persones hauran de fer dins del mercat laboral, i per tant des de l'IMET també posarem els recursos per poder facilitar doncs, el reciclatge formatiu i la recerca de llocs de treball per a aquest col·lectiu. I Vilanova ha aprovat avui una mesura que permet l'Ajuntament poder actuar en contra de les ocupacions conflictives que es puguin donar a la ciutat quan el propietari de l'immoble sigui un gran tenidor. D'aquesta manera se suma als ajuntaments que han optat per acollir-se a la llei aprovada l'any passat que els dona aquesta opció per actuar d'ofici, encara que la resolució final serà del jutge. El govern municipal admet que hi ha casos concrets d'ocupacions que alteren la convivència i l'ordre públic i hi vol actuar. Les ocupacions que generen problemes de convivència o d'ordre públic fa temps que són un mal de cap de molts ajuntaments que no tenen eines per poder-hi actuar. Ara Vilanova en tindrà una que li permetrà actuar d'ofici i portar als jutjats les ocupacions que consideri que generen problemes. Es tracta del protocol amb el que s'acull a la llei que ara fa un any. Es va aprovar justament perquè els ajuntaments puguin actuar d'ofici i traslladar els casos que considerin oportuns als jutjats i executar el desnonament, si abans no ho ha fet el propietari. El procediment es pot activar, això sí, amb alguns condicionants. Els principals són que el propietari sigui un gran tenidor i no faci res per canviar la situació, i que quedi acreditat que l'ocupació genera problemes de convivència o d'ordre públic, que no es donen les condicions d'habitabilitat o que s'està posant en perill el propi immoble. En aquests casos, doncs, ens permet actuar a l'Ajuntament, i en aquest sentit l'objectiu que tenia, com diem, ens sumem a altres municipis, era coordinació interna per fer tot el procediment, que és un procediment, no direm que fàcil, és un procediment doncs, que té la seva complicació administrativa, doncs, per assegurar doncs, que siguem àgils, que tinguem una bona predisposició i coordinació interna. D'aquesta manera, l'Ajuntament ho té més fàcil per actuar, però el recorregut no és ràpid. Primer cal la feina prèvia de l'Ajuntament per acreditar que el desnonament està justificat amb els supòsits esmentats. Després es demana al propietari gran tenidor que actuï i, finalment, si no ho fa,
es demana al jutjat que s'activi el desnonament. El protocol municipal aprovat implica la feina de diferents àrees de l'Ajuntament, com policia local, habitatge, serveis socials i serveis jurídics. El protocol és bàsicament una guia interna de com hem de funcionar internament per coordinar-nos els diferents serveis i tenir tot l'accés a la informació i que les actuacions estiguin molt, molt ben coordinades i actuem d'una forma àgil i ràpida. Bàsicament és un sistema de garantia del, i voldria posar també èmfasis a l'ús social i a l'ús que marca la pròpia llei del dret a l'habitatge sobre els requisits que ha de complir un habitatge. El govern municipal admet que ja hi ha alguns casos concrets a la ciutat sobre els que es podria activar aquest procediment per demanar al jutjat el desnonament, però assegura que les ocupacions delinqüencials o que generen mala convivència no són les majoritàries a Vilanova. I a Vilanova ja s'ha pogut quantificar el cost que tindrà la reversió dels canvis de mobilitat a què es va comprometre el nou govern municipal. Tornar la ronda ibèrica als dos carrils per sentit i la modificació dels canvis de la rotonda d'Eduard Toldrà costaran a la ciutat 300.000 euros. Així ho ha confirmat l'alcalde de Vilanova, Juan Luis Ruiz, a Canal Blau. Seran 200.000 euros per a l'actuació a la ronda ibèrica, que, a part de dos carrils per banda, també haurà d'oferir una alternativa a l'actual carril bici per als desplaçaments en bicicleta i garantir la seguretat de ciclistes i vianants. Un projecte de reforma que, com ja s'havia anunciat, s'ha encarregat a una empresa d'enginyeria externa que, posteriorment, caldrà aprovar, licitar, adjudicar i tirar endavant les obres. També es preveu recuperar els dos carrils a la rotonda entre l'avinguda d'Eduard Toldrà i la Ronda d'Europa, una actuació prevista per aquest 2024 i que suposarà una inversió de 100.000 euros més. Pel que fa a la Ronda Ibèrica, no hi ha un calendari establert perquè la seva execució depèn d'una partida econòmica de la Diputació de Barcelona degut a l'actual situació econòmica de l'Ajuntament. Que degut doncs, al pla de sanejament que hem hagut d'aprovar pel dèficit que ens vam trobar de l'any 2022, no podem demanar préstec. Per tant, totes les inversions venen per recursos d'altres administracions. Per tant, aquest recurs està incorporat en el pressupost, però fins que la Diputació de Barcelona no aprovi el seu pla general d'inversions, no ens ho podrà transferir. Per tant, és una cadena tot això. Els processos de licitació que la pròpia administració ens marca, que això doncs, fa que les coses siguin lentes, però nosaltres complirem amb els nostres compromisos i aquest any ja es veurà com hem executat doncs, una part important d'aquests compromisos que vam adquirir. I dos vehicles han quedat calcinats i una vintena més han quedat afectats pel fum i els efectes de l'incendi que s'ha declarat aquesta matinada a l'aparcament comunitari d'aquest immoble al carrer d'Anselm Clavé de Vilanova, que ha obligat a desallotjar per prevenció una quarantena de veïns de tres edificis i dos més han quedat confinats en tractar-se de persones amb mobilitat reduïda. No hi ha hagut ferits, tot i que alguns veïns han hagut de rebre l'atenció del SEM que els ha donat l'alta al mateix lloc dels fets degut a la densitat del fum que s'ha generat. Aquest matí els danys en algun vehicle que es va haver de treure de l'aparcament eren ben visibles. La resta encara eren a l'interior per a fer-ne el peritatge. Els vehicles afectats són de motor de combustió. El foc ha afectat el pis menys 1 de l'aparcament, amb quatre plantes soterrànies. Les flames també van fer caure el sostre de pladur de la planta afectada. Els bombers van rebre l'avís pels vols de 3:15 de la matinada i l'incendi s'ha donat per apagat poc abans de les 5. Hi han treballat 6 dotacions dels bombers que, un cop extingit el foc, han revisat les escales i els ascensors dels tres edificis i ventilat els immobles abans de permetre el retorn dels veïns a casa seva. Les causes del foc s'investiguen, però segons alguna font propera al cas, es podria tractar de la conseqüència d'un acte vandàlic. I els volem parlar avui també dels objectius d'una plataforma que treballa per defensar el dret dels infants de Catalunya a rebre una educació musical de qualitat durant l'educació obligatòria. Creuen
que les darreres modificacions curriculars menys tenen i posen en perill aquesta educació musical. Un moviment que neix arran de les mobilitzacions convocades en protesta per la publicació de l'esborrany del nou decret d'ordenació dels ensenyaments de l'educació bàsica de Catalunya i que ha estat, diuen, la gota que ha fet vessar el got. El plenari vilanoví s'ha adherit a les reivindicacions del manifest d'aquesta plataforma per a l'educació musical, una associació amb molt pes al Garraf. Que hi hagi almenys dues hores de música a la setmana a primària i que es garanteixin també aquestes dues hores a primer, segon i tercer de secundària de manera obligatòria i que es mantingui l'optativa de quart són algunes de les reivindicacions de la Plataforma per l'Educació Musical. Un moviment, ara ja constituït com a associació, amb lideratge vilanoví, que vetlla per l'educació musical de qualitat a les aules. A cada nova reforma educativa, la música ha anat perdent pes, ha anat perdent importància, i se la tracta malament de manera sistemàtica. Aquest últim decret és el que a nosaltres, els mestres de música, ens fa reaccionar. En aquesta última reforma, el currículum de Catalunya, dins de l'artística hi ha quatre blocs. Les que hi havia abans, música i plàstica, i a més, educació audiovisual i arts escèniques i performatives. Que això el que fa és que la música quedi totalment diluïda i a més, la càrrega lectiva és inferior. Des de la Plataforma per l'Educació Musical també busquen la complicitat de les administracions a través de mocions als plenaris, com ho ha fet Vilanova i la Geltrú, amb unanimitat dels grups municipals del ple. Vilanova és la primera capital de comarca que hi dona suport i el segon municipi del Garraf en fer-ho. Cubelles, que ja la va aprovar, va ser el primer municipi de Catalunya. Des de l'associació pretenen que el Departament d'Educació canviï d'opinió i tingui més en compte els beneficis de rebre una bona educació en l'àmbit musical, convençuts que és una qüestió, diuen, de voluntat política. La música ajuda amb el desenvolupament tant cognitiu com psicomotriu com afectiu de l'alumnat. La música fomenta la creativitat, fomenta l'esforç, l'autonomia i, a més, ens connecta a les persones. Quan fem música junts, això el que fa és millorar la convivència i també augmentar l'empatia. I a més, s'ha comprovat que tocar un instrument ajuda a millorar en àrees com les llengües, les mates o les ciències. És evident que no podem prescindir del potencial educatiu de la música si volem millorar l'educació del país. El manifest de la Plataforma per l'Educació Musical compta ja amb més de 5.000 signatures i adhesions d'entitats com la Fundació Orfeó Català, Palau de la Música Catalana o l'Acadèmia Catalana de la Música. I Sitges ha presentat aquest migdia la programació cultural estable d'arts escèniques, musicals i d'exposicions del municipi, recollida dins l'agenda de la Pregonera 2024. La Regidoria de Cultura de Sitges engloba una programació amb més d'una trentena de cites culturals per a totes les edats que aniran arribant al llarg de l'any. Enguany s'han destacat les bones sinergies amb el Teatre Prado i els museus de Sitges, espais que acullen la gran majoria d'aquestes propostes culturals. M'agrada escriure cartes. M'agrada escriure't a tu. Llull Bertran i Àlex Casanovas es posaran a la pell de dos personatges que es van enviar cartes d'amor durant gairebé 50 anys en una obra romàntica, divertida i emotiva. És Cartes d'amor, la primera obra de teatre que arribarà aquest divendres a Sitges dins de la programació de la Pregonera. El calendari cultural sitgetà programa obres de teatre, exposicions, música, dansa i espectacles familiars durant tot l'any. Enguany, la presentació de la Pregonera ha volgut posar en valor les sinergies amb el Teatre Prado i els museus de Sitges, espais que acullen la major part de la programació. També han destacat els 5 anys de programació anual de la Pregonera. Sitges, com a capital cultural, ha de tenir una programació estable i que se sàpiga amb temps que es farà durant tot l'any en l'àmbit cultural. Aquest any hi ha més de 30 propostes diferents, propostes de qualitat, adreçades, com he dit, a un públic molt ampli, i que, a més, això també contribueix, no, a configurar aquesta agenda cultural i festiva que tenim a Sitges, no? Que tot això s'ha d'encabir, a més, amb totes les festes ja tradicionals, culturals, que tenim a la vila i tots aquells esdeveniments en general que fem durant tot l'any.
El vestit nou de l'emperador és una de les propostes familiars que arriba de la mà de la companyia La Pera Llimonera, un clàssic de Hans Christian Andersen que no passa mai de moda. Mentre que Alicia, el país dels mòbils, és una comèdia musical que paròdia el clàssic de Lewis Carroll i que pretén ser una crítica a la manera en com els infants estan envoltats de mòbils. La Pregonera també programa festivals que ja estan consolidats al municipi, com el Festival Dona, una clara aposta per la programació en femení que arribarà a principis de setembre. Enguany, el que arriba amb més força que mai és el festival de dansa que s'organitza dins del marc del Dia Internacional de la Dansa. La programació comptarà amb una gala de dansa clàssica que portarà ballarins catalans amb gran recorregut i joves promeses de la dansa clàssica. L'any passat es va celebrar també la 37a edició del concurs Sant Vicenç i la 27a del Pere Jou, i aquest any el Miramar acollirà una exposició antològica de tots els premiats, uns premis que donen suport als artistes emergents. Una proposta més, aquesta vegada per un públic juvenil, és el monòleg d'Anticoach, a càrrec de Pablo Chiaela i Tian Lara, un show que intenta desmotivar a l'actor que ha donat vida a alguns dels personatges icònics de la televisió. L'agenda cultural sitxatana es consolida enguany en aquesta 5a edició de La Pregonera com una proposta ferma que unifica més d'una trentena de cites culturals. Els joves tornaran a gaudir d'un abonament cultural per diversos espectacles amb alguns descomptes. I un espai que, mica en mica, va agafant forma que, per convertir-se en un teatre polivalent, és l'antic Escorxador de Sitges. Aquest teatre vol ser un nou punt on poder programar cultura de qualitat apta per a tots els públics, així com un espai on s'hi programi talent local. L'antic Escorxador avança les obres al ritme esperat i té previst obrir portes al públic passat Carnaval, entre finals del mes de febrer i principis del mes de març, incloent nova programació durant l'any. De fet, la majoria d'acabats que li queden al teatre s'estan construint en un taller especialitzat per poder muntar-los directament al teatre. Per la reforma de l'antic Escorxador, l'Ajuntament de Sitges hi ha invertit gairebé 800.000 euros, apostant per la programació cultural i a l'hora de fomentar la formació en arts escèniques. Aquest projecte és el resultat d'un procés participatiu que es va iniciar l'any 2019 i que es va endarrerir a causa de la pandèmia. La gran fita de cultura d'aquest any és l'Escorxador. Ara sí, podem anunciar que properament inaugurarem l'Escorxador, aquest espai d'arts vives, d'assaig i exhibició d'arts escèniques, que donarà cabuda a la programació estable del Departament de Cultura de l'Ajuntament, i també serà un centre on es programi, on s'escolti el talent local, on el talent local tingui també el seu espai per poder programar les seves obres. Un nou espai cultural que Sitges és a punt d'estrenar, doncs, serà després del Carnaval. Una informació que ens porta al final d'aquest repàs informatiu a Canal Blau. De seguida, a continuació, arriben els esports, amb una bona setmana pels equips de la comarca, amb els bons resultats del Patí Vilanova i del Club Patí Cubelles, també. Un conjunt cubellenc que va veure com el sènior masculí golejava el Sant Ramon i aconseguia la 6a victòria del curs. El recital a la porteria de Pau Medrano i l'encert en atac de Gerard Bertran permeten als cubellencs superar un rival directe. Doncs el resum del partit i de la resta de la jornada ara de seguida a l'Aldia Esports. Nosaltres acabem i tornem demà, els emplacem a l'Aldia de Canal Blau. Gràcies, com sempre, per fer-nos confiança. Adéu-siau.